Si una cosa defineix un bon minimalista són les samarretes blanques. És una mica l'uniforme minimalista per excel·lència. Ja sigui perquè són còmodes, perquè són pràctiques, perquè són combinables, no falta en un armari. I jo, ja sigui per minimalista o per persona que no en té ni idea de moda i es vol simplificar la vida, també he adoptat la samarreta blanca com a l'estàndard a la meva vida. Llavors he pensat que el vídeo d'avui podria ser exactament això. Parlar-te una mica del meu armari minimalista, partint de la samarreta blanca, quines peces més hi ha al meu armari, i segurament avui no prendràs res, però jo podria aprendre de tu potser, perquè com et dic, no en sé de moda, és una cosa que potser m'agradaria saber-ne, però em fa molta mandra aprendre'n. Llavors, no sé, comencem, et vaig explicar una mica què tinc al meu armari, com vesteixo, potser aprens alguna cosa, en fi, comencem. La primera peça de la que hem de parlar és de la samarreta blanca. A mi m'agraden blanques. Jo no posaré mai una samarreta amb un logo o amb un dibuix perquè he d'estar 120% convençut que estic d'acord amb aquell dibuix o amb aquell logo. I em costa molt i em ratllo molt. Llavors, a mi m'agrada full blanc, la samarreta. Però és que m'agrada molt aquesta samarreta perquè la pots vestir molt bé. Et dona molta versatilitat, no? Pots tenir una samarreta blanca i portar-la amb uns bons pantalons i una americana. I és bastant formal fins a cert punt. I la mateixa samarreta després te la poses amb un xandall i unes bambes i pots anar-te'n a passejar per la muntanya si volguessis, te'n pots anar al gimnàs i no cridaries l'atenció. Jo tinc diferents models, tinc alguna més oversize, tinc alguna més fit, però el que faig és que vaig a la botiga, me'n provo una que m'agradi i al final trobo una i dic, mira, aquesta amb la talla M m'agrada, i després a casa per internet vaig a la web i em compro el mateix model 3 vegades o 4 vegades i ja està. Però així crec que vaig comptar un dia que tenia 15 samarretes blanques i cada una té una ocasió i està molt bé. Llavors, si vols robar la idea, crec que m'ha simplificat bastant l'armari tenir la mateixa peça moltes vegades, perquè el que em vaig adonar és que jo tenia moltes samarretes, però quan la meva samarreta blanca preferida estava disponible, me la posava. I vaig dir, i per què ho he de limitar només a una, si em puc comprar la mateixa 5 vegades i vestir-la els 5 dies de la setmana? Llavors així m'he acabat amb una col·lecció de samarretes blanques. El segon ítem és que segurament estàs pensant, ja, però és que sempre vestir samarreta blanca és una mica avorrit. I el segon ítem que hi ha sempre al meu armari és samarretes d'altres colors. El que jo faig és que quan em compro per internet aquestes vàries samarretes blanques iguals, també poso algun color extra i així tinc altres colors. En el meu cas sempre és o un negre, o un gris, o un blau, perquè són els colors que m'agraden, però ja sé que és un model que també em quedarà bé, que m'agrada com em queda, que em sento còmode, i llavors repeteixo. Llavors el meu armari està bàsicament configurat per un 70% de samarretes blanques i algunes altres samarretes amb algun altre color. Entenc si et sembla avorrit, però jo en moments de la meva vida on he tingut més varietat, el que em passava és que sempre acabava posant el mateix, perquè m'agradava més. Llavors vaig dir, doncs ja està, simplifiquem-ho i només tindrem les peces que me les poso perquè sé que m'agraden. El segon de la llista és una camisa informal. La típica camisa que potser per una reunió de feina no et posaràs, però una camisa que te la poses en ocasions no tens un aniversari, has d'anar a algun lloc, un dia et vols sentir una mica més guapo, et vols posar una camisa, i jo tinc una camisa en concret, una camisa blava del Zara que m'agrada molt i me la poso constantment. Crec que fins i tot m'agradaria més vestir amb camisa, però em passa com el que té abans amb les samarretes, que és que tinc moltes camises, però al final, si la meva camisa blava informal que m'agrada està neta, sempre em poso aquella. Totes les altres me les he comprat i mai m'han convençut el suficient. Llavors, potser la mateixa estratègia de la samarreta aplicaria aquí. Però una camisa així informal, desenfadada, crec que és una mica indispensable en qualsevol armari. Camises formals no en parlarem perquè no en sé. Sincerament, només et diré que tinc alguna camisa blanca i alguna camisa blava, que després, doncs, en un ambient on has d'anar una mica més formal, una mica més seriós, doncs la típica camisa que no desentones, que és una mica el que busquis, no? Passar desapercebut, estar d'acord amb la línia de vestir que s'havia de portar en aquell esdeveniment. Acabant amb les parts de dalt, sorpresa, tenim un jersei blanc. Arriba, no? L'hivern, època de fred, t'has de tapar una mica, i jo he trobat que els jerseis blancs m'agraden molt perquè, com que ja estic acostumat a veure mai mateix amb l'uniforme aquest de samarreta blanca i texans o alguns altres pantalons, quan després em poso un jersei blanc encara em segueixo veient a mi mateix amb el mateix uniforme. Llavors, això també és perquè el jersei blanc que tinc m'agrada molt i crec que em queda molt bé. Quina és la meva recomanació? No ho sé, no tinc cap recomanació oferta. És un jersei blanc, no sé, compra't un jersei, seria una bona recomanació. Següent. Passant a les parts de baix, ja et pots imaginar què veure, no? El famós texà. Diria que és la peça de roba més popular de la nostra societat. I és una mica com la samarreta blanca, no? Que el pots portar de manera una mica més formal, depèn de què el combinis, però també una mica més esportiva, depèn de què el combinis. Jo personalment m'agraden els texans que no són ni massa foscos ni massa clars, però tinc el problema que em costa molt trobar texans que em quedin bé. O sigui, els slim fit m'apreten massa, però els regular fit trobo que no m'estilitzen gaire o no m'apreten lo suficient. I a mi jo tinc el problema que tinc les cames, les cuixes gruixudes
i la cintura estreta. I llavors em costa molt trobar uns texans que estiguin fets a mida de la meva cintura i les meves cuixes a la vegada. No sé per què t'estic explicant això, però bueno, com et podries imaginar, com a bon minimalista, m'agraden molt els texans i és una peça hipercombinable. En el meu 90% dels dies, entre els texans, les samarretes blanques, les samarretes de colors o la camisa blava, em vesteixo. Però últimament he trobat uns nous pantalons que m'agraden molt i crec que m'afavoreixen més que els texans. Ara et deia que no troba texans, però aquests sí. Són uns pantalons xinos, blaus, que no sé ni d'on he tret. Són del Zara, però jo no sé com els vaig aconseguir, no tinc la sensació d'haver-los comprat jo. I m'agraden molt. La qüestió és que aquests pantalons xinos sí que m'estilitzen molt, així com els texans no ho feien, aquests sí. I combinen molt bé també amb les samarretes blanques, per exemple. Llavors és una mica el meu nou outfit. Cada cop, un percentatge més gran dels dies, porto aquests pantalons xinos blaus, perquè també em donen un look una mica més, no sé si dir formal, o formal estic fent servir molt aquesta paraula, però potser una mica més seriós que els texans, que ja m'agrada també vestir d'aquesta manera. Llavors, si no en tens uns, aquí sí que et podria aconsellar, busca't-en uns, està guai, és una bona descoberta. El meu consell de moda d'avui, ojito. I ja vam parlat ja de pantalons, llavors que el vídeo d'avui anem una mica ràpid, perquè tampoc et puc donar jo gaires lliçons darrere de vestir. Anem a parlar de sabates, les sabates estan guais, perquè crec que són coses que donen molta personalitat, saps? A l'outfit, o sigui, el mateix outfit amb unes sabates o amb unes altres, dius, doncs mira, transmeten potser la personalitat d'una persona. En fi, 3 imprescindibles per mi. Primer, sabates blanques. Ja t'ho vaig dir que per mi, o sigui, són les millors compres que faig cada any em compro un parell, però queden molt bé. Sabates blanques, també les pots fer servir algun dia per anar al gimnàs i no crides l'atenció, i hi ha gent que se les posa amb trajes també, i queden molt bé les sabates blanques. Llavors, és un indispensable, forma part del meu uniforme minimalista. També hi ha altres bambes, sinó que et pots buscar, que també són còmodes i són una mica versàtils. En segon lloc tenim unes botes, i en concret tenim unes botes marrons, i també m'agraden molt pel mateix motiu, crec que són molt versàtils. Les porto des d'un dia normal que he quedat amb uns amics o tenim un aniversari, i també les he portat en ambients de feina on havia d'anar una mica més formal, i la bota li dona un acabat al outfit. Anem a parlar d'outfits, clar, no he fet servir la paraula outfit en tot el vídeo. Bueno, la bota li dona un acabat a l'outfit prou maco. Llavors, crec que és una peça que jo mai m'hagués comprat, no sé per què me la vaig comprar, però va ser molt bona elecció aquell dia, i a mi em sorprèn. I un altre cop, si no tens una bota, jo et recomano que t'agafis una bota d'aquestes normals, al Zara estan per 25 o per 30 euros. I també he recomanat, l'últim ítem que tinc ja avui a la llista, unes bambes Nike, d'aquestes negres amb el logo, o Adidas, o el que vulguis, però aquestes típiques bambes que són de córrer, per veritat són supercòmodes per portar. I són les bambes que jo em poso, doncs, no sé, un dia que vull anar amb bambes, un dia que vaig al gimnàs, quan me'n vaig de viatge i vull fer turisme. Són les típiques bambes de córrer que estan pensades per córrer molts quilòmetres, no? I perquè el peu estigui molt còmode, però a vegades és una molt bona sabata per caminar. I les sabates d'aquestes de Nike o així que trobes en un outlet i que són així, sosilles, doncs negres i ja està, no són tan cares. Jo crec que per 50 euros o així, o 60, et pots trobar ja una bamba d'aquestes. Les 3 recomanacions de sabates, crec que amb això pots anar a la guerra, a la fi del món, si vols. Botes, sabates blanques i bambes de Nike. Abans d'acabar, una menció especial és les jaquetes. Crec que trobar una bona jaqueta és de les millors compres que pots fer. I els meus imprescindibles són que siguin impermeables i que tinguin moltes butxaques. O més que moltes butxaques, les butxaques als forats correctes. En concret, les butxaques interiors on pots deixar la cartera, pots deixar el mòbil i és una mica elegant, no? I et queden les butxaques laterals on pots posar la mà, pots posar-hi, no sé, uns clínex, no sé, el que hi vulguis posar, però m'agraden molt les butxaques interiors. En aquest cas jo en tinc una de, diguem-li, entretemps del Massimo Dutti, de color blau fosc, que m'agrada molt, i una de l'Uniqlo, que també és més anorac i també abriga molt bé, està molt guai, bones butxaques. L'Uniqlo m'agrada, crec que és una marca que no hi veig lo suficient, però bueno, està guai. Res més, no et vull donar gaire més lliçons, crec que et diria que tu, sisplau, digue'm coses que em falten, com puc millorar els outfits, què no estic fent bé, segurament puc aprendre molt, o entre tots podem aprendre, pots deixar els comentaris, i res més. Deixa un like, t'ha agradat el vídeo, no ho sé, pots deixar un like si vols, et pots subscriure al canal on potser sí que trobaràs vídeos on aprens coses de veritat, i no sé, imagino que sí que ens veurem la setmana que ve en un nou vídeo. Adeu!